Per començar aquesta impressionant història, ens remuntem a l'edat mitjana, quan Salou dona nom únicament al cap geogràfic que despunta des de terra cap al Mediterrani. Com a població, trobem els seus inicis en Barenys, un petit assentament situat als voltants d'on precisament ens trobem ara mateix. Es tracta d'una època molt convulsa, on el poble, condicionat per la seva situació marítima a l'abric d'un port natural, troba en el mar un escenari contraposat. Per una banda, l'oportunitat i riquesa que generen la pesca, el comerç i la navegació. Però per l'altra, l'amenaça i el terror de la pirateria, el saqueig i el pillatge que arriben de la mà dels pirates. El litoral actual encara manifesta avui l'herència d'aquells temps i es fa palès en noms com el de la Cala Font, anomenada així degut a la font d'aigua natural on els pirates anaven a proveir-se. Durant aquests temps, Barenys es veu obligada a resistir tota mena d'atacs. Inclús en un futur quedarà totalment cremada i destruïda fins a dues vegades. Tot i això, la seva gent, caracteritzada per un esperit coratjós i obstinat, reconstruirà el poble pedra a pedra, enfortint el poblat i reafirmant el seu orgull. Mentrestant, l'any 1208, neix a Montpeller el primer fill de Pere el Catòlic i Maria de Montpeller, l'infant Jaume. El nom de Jaume esdevé fruit de la providència després que la seva mare encengués 12 ciris amb els noms dels apòstols, esperant a veure quina era l'última que romandria encesa. De forma ràpida, com reclama l'època, el monarca va adquirint les habilitats i coneixements per ser un gran governant, fins que a l'edat de tan sols 10 anys, Jaume és coronat. L'any 1228, després d'analitzar minuciosament tota la costa del Regne d'Aragó, es determinarà que Salou i la seva geografia costera formen el millor escenari possible perquè el rei aglutini un impressionant estol de vaixells carregats de soldats. Un any més tard, el 5 de setembre del 1229, el rei Jaume I, en una mostra de poder, salparà rumb a Mallorca per enfrontar-se a l'exèrcit sarraí. Un cop desembarcats a l'illa de Mallorca, l'exèrcit de Jaume I va guanyar en terreny a cop d'espasa. El 31 de desembre de 1229 es conquista la ciutat de Mallorca. Fruit de l'èxit obtingut en les seves batalles, el rei es guanyarà merescudament l'apel·latiu de El Conqueridor. Després de Mallorca, el rei no s'atura i segueix fent honor al seu sobrenom de Conqueridor, conquistant seguidament els territoris de Menorca, Eivissa, Formentera, València, Múrcia i fins a Ceuta.
A la vegada, el rei ha de sufocar les contínues rebel·lions perpetrades pels sarraïns en els pobles que es van reconquerint, sobretot a València, on s'esdevenen fins a 3 revoltes. Durant una revolta dels sarraïns a València, Jaume I emmalalteix greument, fins a tal punt que mor el 1276, camí de Poblet, on és enterrat i on encara avui es pot visitar el seu sepulcre. El llegat del rei Jaume, tan ric com la seva vida, és degut a la voluntat del monarca per deixar constància escrita de les seves campanyes, no pas amb voluntat de protagonisme, sinó amb vocació didàctica i pedagògica. Partint d'aquesta idea, neix la crònica de Jaume I, que de forma autobiogràfica ens narra els reptes i les gestes del monarca, basant-se sobretot en la conquesta de València i la gran victòria sobre Mallorca, que a dia d'avui encara rememorem. I és que passats 786 anys de la fita, la petjada del rei Jaume I es manté viva en molts racons de Salou, que viu amb orgull la seva proesa. Una mostra són els escuts que podem contemplar al passeig Jaume I i que pertanyen a les famílies nobiliàries que es van sumar a la campanya per conquistar Mallorca. Sense oblidar l'impressionant monument que s'erigeix al vell mig d'aquesta mateixa travessia i que reconeix la figura del rei projectant-se amb la fermesa i solemnitat que va caracteritzar el seu regnat. També reflecteixen la grandesa del moment alguns carrers de Salou que porten el nom d'alguns dels cavallers més valents que van fer costat incondicionalment al monarca, com Berenguer de Palou, Guillem de Claramunt o Guillem de Montcada, entre d'altres. Sigui com sigui, l'esperit tenaç, honest, intrèpid i valent de Jaume I va deixar una empremta que encara avui es pot percebre escrivint la història d'un indret de la Costa Daurada com el punt de partida de grans fites i conquestes, Salou.